Doncs fa molt bona pinta aquest Bronco, queda super pendent de veure-la. I passem ara d'una història de ficció, perquè això és una història de ficció, de recreació, a un documental. És que fa uns dies parlaven de l'exposició que encara es pot veure ara a la Santa Mònica, l'exposició de Gervasio Sánchez, que també hi ha aquest llibre que l'acompanya, que són activistes per la vida, la història d'activistes per la defensa dels drets humans, també del medi ambient, tant a Honduras com Guatemala, i ara et volia presentar un documental que és semblant, però és la història d'un català que el 2013 es trasllada al Perú, també per fer consciència i denunciar els problemes que hi hagi de medi ambient en aquell país. La pel·lícula Guanamey explica la història d'en Pablo Iglesias, que és un veí d'aquí de Barcelona, que va decidir deixar-ho tot per començar una aventura en una reserva al Perú, al mig de la selva amazònica, pels seus somnis i a fer una vida més conscient amb els seus ideals i fomentar un món millor i un món més conscient amb el medi ambient. El meu canvi va vindre arrel a la famosa crisi econòmica, crisi social, no? Els sous eren mínims i vaig arribar aquí, a la selva. Jo no tenia diners com per tornar. O sigui, estava més obligat a estar aquí, buscar-me una feina, buscar-me la vida i començar de nou. La zona es diu el Parc Natural del Manu, que estaria a la zona de la selva propera a Cusco. I allà hi ha una vall que es diu la Vall de Cosnipata, que és una zona molt poc coneguda, amb molt poc turisme. Allà hi ha molta plantació il·legal de coca i molt tràfic amb animals, sobretot amb papallones, perquè és una zona molt rica de papallones, i els habitants d'aquella zona guanyen molts més diners en tales il·legals d'arbres o tràfic d'animals. Después de la oscuridad se hizo la luz, y con ella aparecieron la humanidad y los animales, que convivieron durante mucho tiempo en absoluta armonía. Aquesta és la clau, que la gent sigui conscient de les seves activitats, quina repercussió té. Per una banda és això, i per altra banda necessiten una dinamització econòmica, perquè per molt conscient que tu siguis, quan no tens res, perquè és una zona molt pobra, i quan no tenen per menjar, què guanyes tu conservant el medi natural si et mors de gana? En aquest sentit, la feina que feia en Pablo allà era de consciència i també de fomentar un turisme que respectés el medi ambient perquè la gent tingués una altra font d'ingressos i que precisament aquest medi ambient que tenen tan verge pugui ser també, per ell mateix, una font d'ingressos i una font de vida. Doncs recordem que aquest festival de cinema de drets humans a Barcelona dura uns quants mesos. Això comença demà, però tira llarg el calendari, no? S'allarga fins al 5 de març. Ara mateix és en línia, que vivim en aquests moments en la qual la inseguretat pot provocar que a partir d'aquí unes setmanes tingui una part de presencial, però ara mateix les seves 110 pel·lícules són en línia, 30 d'elles les podrem trobar a Filming i la resta a la seva pròpia plataforma, que és la seva pàgina web. I a més hi ha més activitats, no? A part de veure pel·lícules disponibles a internet. És el que comentàvem de demà, quan hi hagi la inauguració, que hi haurà a les xarxes socials i també al seu web aquesta presentació del film inaugural, però també a partir del dimecres i el dijous hi haurà classes magistrals i també hi haurà presentacions a altres espais com a centres penitenciaris o galeries d'art. I tot confirmarà aquest 17è edició del Festival de Cinema i Drets Humans, dels més antics a nivell mundial i també dels més extensos, perquè 110 pel·lícules realment les acaben fent pocs festivals. Fins al 5 de març i demà tenim una cita amb Julian Assange, amb la seva història. Gràcies, Josep París. Molt bona nit. Nosaltres així hem arribat al moment de la pausa. Fins ara mateix.